Pere Calders, conte infantil que es diu Vides exemplars. Per molt estrany que et sembli, les erugues tenen escoles. És una manera de dir-ho per tal d'entendre'ns, perquè ja es comprèn que són distintes de les nostres. Obeeixen a un concepte diferent. Però l'objectiu és el mateix, donar educació per afrontar la vida i ensenyar a conviure comunitàriament. Alguns científics diuen que ho fan valent-se d'una mena de tradició que es transmet oralment, tot advertint-nos que això ho hem de prendre com un sobreentès, perquè tothom sap que les erugues no tenen el do de la paraula, però que s'entenen entre elles, sobretot per organitzar-se, no hi ha cap dubte raonable. El present relat es proposa referir-se a una població d'erugues que habitava un microsistema de l'Hort del Rajoler en un turó que hi ha entre l'ermita de la Salut i Sentmenat, dit així a grans gambades. L'eruga que ens ocupa tenia per nom Flopa, i ve d'aquí que també, en aquest cas, hem de fer una trampa a causa de les exigències d'adaptació, perquè les erugues no tenen nom, tal com nosaltres ho entenem. Però sí que posseeixen uns codis i unes claus per distingir-se les unes de les altres i sembla que ho aconsegueixen prou bé. La Flopa, ja de molt petita, era singular entre les seues companyes. Tenia un caràcter aparentment retret, però en el fons era sociable i es feia estimar per la seva puntualitat i unes ganes permanents de complir. Quan anava a l'escola, allò que ja hem explicat que ho figurava, no era de les primeres, però mai no baixava d'un segon o tercer lloc. L'edat de la fitofàgia no la va passar prou bé, ja que li agradava molt campar-se-la al descobert i pasturar. Un altre embut, sense presses. Però la vida de les orugues és curta, sobretot comparada amb la de les altres espècies. La Flopa es va trobar de cop i volta que volien preparar-la per al futur, quasi immediat, per a l'estat de crisàlida. Va quedar esgarrifada perquè patia de claustrofòbia, una cosa raríssima entre els seus congèneres. Tingué una crisi depressiva, fins al punt que la mentora va haver d'explicar-li que es tractava d'una situació passatgera, de curta durada, que desembocava en un final esplendorós, la conversió en una papallona bellíssima que podria volar per tots aquells tocoms. Ni mai que li ho hagués dit. La Flopa, a més de claustrofòbica, era víctima de vertígens i es marejava només de veure volar insectes coterranis seus. No ho podré suportar, va dir, com si diguessin a la seva educadora. M'estimo més morir-me. L'eruga, més gran, li va fer tot de reflexions explicant-li que aquest era el seu destí i que ja en podia estar ben orgullosa. La Flopa li respongué que no, que ni parlar-ne. Em declararé objectora de l'epidòpter, digué. O si no, que se'n destine a serveis auxiliars. Els membres més influents de la colònia van provar de convèncer la Flopa, però no ho aconseguiren. I com que a les erugues no els agrada discutir, van destinar-la a serveis auxiliars, dins de les instal·lacions de terra per al manteniment dels vols. Contra tot el que es podia preveure, fou un èxit. La Flopa era intel·ligent, tenia un fort caràcter i un fort esperit d'iniciativa. S'havia fet molt amiga d'una població de cuques de llum que també vivien a l'Hort del Rajoler i d'acord amb elles organitzava pistes d'aterratge en les fulles de col més perilloses. Les cuques de llum feien de balissa, il·luminant els punts que servien de guia segura per als insectes que retornaven a la base. Es va observar de seguida una disminució notable dels accidents i la Flopa va rebre moltíssimes felicitacions. Es va fer famosa. Ara, en arribar ací, ens hem de referir a la part negativa del succés. Resulta que uns quants entomòlegs prestigiosos afirmen rotundament que tot això no podia ésser. En primer lloc,
perquè no hi ha cap eruga que es puga evadir del seu destí. I en segon lloc, perquè les papallones no poden sofrir accidents de vol. Per tant, no els calen ajuts a l'hora d'aterrar. Però no ens convencen, perquè què sabem nosaltres de la vida privada? Què sabem nosaltres de la vida privada i dels sentiments més íntims de les erugues i de les cuques? No res, si hem de ser francs. I quant a les papallones, les conclusions dels experts denoten una indiferència, per no dir menyspreu, extremats. Quan se n'estavella alguna o és traïdorament caçada, els savis es queden tan tranquils. No els sembla que hagi passat cap desgràcia. Les coses són com són i nosaltres estem convençuts que la flopa honora la seva espècie. No ens faria cap nosa de tenir-la sempre present i fins i tot posar-la com a exemple. Bon compte.